Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nova ajuda per a la rehabilitació del Palau Ducal. Presó un professor de la Safor per una presumpta agressió sexual a una alumna. L'Ajuntament de Gandia, junt amb la Fundació Palau Ducal, sol·licitarà al Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana l'adhesió al 2% cultural. Els objectius d'esta sol·licitud se centren en les obres que permetran l'accés a l'edifici jesuític des del carrer Carmelites i Jesuïtes, així com la rehabilitació de l'estructura del Saló de Corones. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha detallat que esta possible inversió seria d'1,5 milions d'euros, dels quals una tercera part l'assumiria la Fundació del Palau Ducal. L'Ajuntament, en tant que integrant de la Fundació, fa el seu compromís de financiació, fa la seva retenció de crèdit de futurs i prepara tot per a poder optar a la intervenció del 2% cultural i per a aquesta setmana el patronat del Palau Ducal dels Borxa puga formalitzar la candidatura del Palau al 2% cultural. En els últims anys s'han realitzat diverses actuacions de millora i adequació en el Palau Ducal. Les més recents i ja finalitzades són la de la rehabilitació de la façana de l'armeria i la intervenció en el sostre de la Galeria Nord, coneguda com la Galeria de les Ceràmiques, que comptava amb problemes de filtracions d'aigua. A més d'aquestes intervencions, continuen en marxa les obres en el punt de recepció de visitants. La representant del Palau Ducal, Estela Pellicer, assegura que encara que ja estan en marxa les actuacions més importants, en un futur podrien ser necessàries altres que ajudaran a conservar l'edifici. El Palau és immens, i hi hauria que anar al que és el pla director, com ha dit bé l'alcalde, les rehabilitacions que s'han anat fet entren dins del pla director, igual que les següents que van a vindre, aquestes són les més importants. Segurament, perquè clar, com t'he dit, el Palau és molt gran, hi haurà futures que seran necessàries, però la futura adequació de la capella de Sant Miquel seria necessària. Un professor d'un col·legi de la Safor està detingut per la Policia Nacional acusat d'un presumpte delicte d'agressió sexual a una alumna menor d'edat. Si bé encara s'investiguen els fets, el juzgat d'instrucció número 1 de Gandia considerava que pels primers indicis de la recerca policial el cas podia constituir un delicte. A més, la investigació segueix oberta per esclarir si l'acusat podria haver comès més abusos sexuals a altres alumnes del mateix col·legi. Les primeres proves parteixen d'una denúncia formulada per la mare d'una jove i la versió que aporta esta alumna. A més, pel que sembla, existeix una conversa de mòbil presumptament incriminatòria entre la jove i este mestre. En este sentit, la Policia Nacional registrava l'habitatge del presumpte agressor i confiscava algun dispositiu que permetia fonamentar més el cas i elevar-lo ja a disposició judicial este passat divendres. Per cert, fonts de la Conselleria d'Educació confirmaven a Telesafor que la Direcció Territorial de la Província de València es posava avui dilluns a primera hora en contacte amb el centre afectat. La intenció era oferir l'equip de psicòlegs especialitzats que hi ha per a aquests casos, per si els necessitaven tant la víctima com les possibles víctimes, com ara la resta d'alumnes. Finalment, el juzgat d'instrucció número 1 de Gandia decretava l'ingrés provisional a la presó d'este mestre. Gandia celebra la Setmana Europea de la Mobilitat des de avui dilluns fins a aquest dissabte 23 de setembre. Aquesta edició, amb el lema Estalvia Energia, té com a objectiu conscienciar a ciutadans per evitar l'ús del cotxe irracional i promocionar accions a favor del transport públic i vehicles més sostenibles. Els actes han començat aquest matí a l'Ajuntament de la ciutat, on s'ha penjat una pancarta commemorativa en la façana del consistori. A més de la conscienciació a la ciutadania sobre els beneficis de no utilitzar tant el cotxe, aquesta setmana serveix, segons ha destacat el regidor responsable de mobilitat, Vicent Mascarell, per a repensar
el model de ciutat que tenim. Sempre és una oportunitat, no?, per a reivindicar, i des d'ací, com a membre i regidor de mobilitat, vull reivindicar el model de ciutat que hem anat construint en els últims anys i que anem a continuar desenvolupant en esta propera legislatura, on el protagonisme el tindran les persones front al vehicle privat. Amb motiu d'aquesta celebració durant tota la setmana, entre les 8:30 i les 9:15 del matí i al migdia de 12:30 a 13:15 hores, es tancaran els carrers pròxims als centres educatius. I també amb els col·legis s'han organitzat reptes educatius per aconseguir un carnet amb el qual poder gaudir del circuit d'educació viària que s'instal·larà el dissabte al matí en la plaça Prado. El dijous tindrà lloc la marxa de sensibilització per la mobilitat sostenible, amb eixida des de la plaça Major, amb recorregut pel centre de la ciutat. I el divendres 22 de setembre es restringirà la circulació de vehicles pel centre històric amb motiu del Dia Mundial sense automòbil, a excepció dels veïns, mentre que l'Urbanet serà gratuït tota la jornada. Ressaca fallera a Gandia. Després de les presentacions el divendres i el dissabte de les falleres majors de 2024, dos actes que, per cert, els oferíem en directe. El divendres va ser el torn de la fallera major infantil de Gandia, Daniela Serralta, un emotiu acte en el qual no van faltar les sorpreses per a Daniela, com la fotografia o la cançó que li dedicava el mantenidor Víctor Cucart. Lía con tus besos la parte de mis sesos que manda en mi corazón. Va destacar també l'ofrena floral que li va realitzar la seva comissió, la Falla Sant Josep Raval, en forma de cigne, en homenatge al llac dels cignes, ja que a Daniela li encanta el ball. Per cert que al final de la presentació, en l'entrevista que realitzarem al president de la Federació de Fallers, Telmo Gadea, anunciava que és molt probable que la celebració del recent nomenament de les Falles de Gandia com a Festa d'Interès Turístic Nacional siga el pròxim 13 d'octubre. Que tenim el sopar de germanor per davant, tenim el dia 9 d'octubre i en un d'aixòs dos dies, inclús el dia 13 d'octubre, que ja ho anuncia, podíem fer una celebració com cal, una celebració fallera autèntica per a celebrar, jo crec que la gran notícia de l'any en el món de les falles. El dissabte va ser el torn de la fallera major Marta Lozano. De nou, una nit d'emocions i bonics moments, com que Marta li imposarà per sorpresa el xasmil d'or a sa mare Esther Pérez o el manteniment de José Pedro García. L'any que va ser reina de la falla i bum, l'any de Marta. L'any en què la casa de la iaia, al carrer Ferrocarril d'Alcoi, serà l'epicentre de les falles gandianes. Marta, com a bon scout que eres, saps que abans d'eixir hi ha que identificar el punt on tornar. La llar, l'espai on mantenim controlat i viu el foc. El lloc on els pares, la tia, els cosins i les cosines entren i ixen, es pentinen i es lleven els monyos. El saló on amics i amigues saben que en falles sempre hi ha un racó per a dormir. L'ofrena de la seva comissió, el Parc Alqueria Nova, també va ser molt emotiva. Amb el color morat de la falla, tenia alguns detalls personalitzats, com un husky de peluig, perquè a Marta li encanten els animals. Emotiu va ser també el comiat a Vicent Mengual, que amb l'acte de la presentació acabava la seva etapa com a director de la Societat Musical de Benirredrà. Si volen tornar a veure les presentacions de les falleres majors, poden fer-ho ja en la web de telesafor.com i es repetiran esta nit a les 22 hores la presentació de la fallera major infantil i demà dimarts a les 22 hores la presentació de la fallera major. Tavernes de la Valldigna i Beniarjó acabaven ahir les seues festes. D'esta forma, es desenvolupava en tavernes l'acte de la tamborrada. Per cert, que des de Telesafor els estem preparant uns programes especials amb els millors moments d'estes celebracions, que podran veure este mateix divendres. Encara que, això sí, la pluja que ahir queia amb força a tavernes obligava a ajornar la processó de la pluja del Crist de la Sang a este proper dissabte, 23 de setembre. Pel que fa a Beniarjó, alguns dels actes més destacats passaven pel concert de tribut a Queen, a més de la recollida de festers. Fins i tot la cavalcada de disfresses, que davant el temor d'una possible tempesta es traslladava a la seva celebració a l'interior de la carpa habilitada per l'Ajuntament.
Pues sí, mira, como eres la única pràcticament que no vaig disfressada, sóc jo. Però bueno, jo sempre els dic a algú, té que aplaudir-los i veure-los tots en la cavalcata. No, no podem estar. Sí, la veritat és que és un acte del de les festes, la cavalcata, que, bueno, com veureu, són les famílies pràcticament. O sigui, ells estan tot l'any mirant a veure quina disfressa serà la més original i venen els seus xiquets disfressats o les colles d'amics. I la veritat és que sempre pues, és molt divertida i congrega a molta gent. També era important la celebració del dissabte, amb una festa de paella gegant, a més de la processó del diumenge. Santi, del Molimar, era el mestre cuiner que s'encarregava de confeccionar una paella anyenya per a prop de 600 persones. He ficat 10 litres d'oli, vale, d'oliva. He ficat 30 quilos de pollastre, 20 de conill i 20 de costella. Un paio de quilos de sal. Després, això, pedrereta i això, tomateta, això, pues, dos pots de 4 quilos. 25 quilos de judia verde garrofó, que està més clara ja, 5 quilos de pebrera roja, que ens agrada ficar, perquè claro, estem així en Gandia i la fem com a Castelló, que una miqueta de pebrereta. I després li hem ficat 160 litres de caldo i després 70 quilos d'arròs, perquè s'obre una miqueta. També el dissabte es desenvolupava a Oliva la novena edició del concurs de pebrera farcida, organitzat pel Departament de Turisme, en el marc de la 15a edició de la Mostra Gastronòmica d'Oliva. En esta ocasió, el guanyador era Sergio Bolo Savall. Molt d'amor a la cosa i per dar-li molta il·lusió. No tinc de pressa en fer-lo perquè és un plat que costa molt de fer. Pues, tinc que estar almenys dues hores que comença, més la part, fer tot el que tinguis que fer, trencat de fesols, preparant l'arròs i acabant omplint les pebreres, que almenys 3 o 4 hores no te les lleva ningú. També podran veure un programa especial en els millors moments del concurs de pebrera farcida d'Oliva este mateix divendres. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El club de futbol Gandia ha caigut este cap de setmana en la segona jornada de tercera ref per la mínima en el Clariano, en el camp de l'Ontinyent 1931. En un partit on els de Sergio Campos semblava que podien tindre la cosa més o menys dominada, almenys en l'empat que ja es pressuposava que anava a ser, perquè al minut 89 encara anava l'empat 0-0 en el Lluminós, però finalment, en l'últim minut d'encontre, l'Ontinyent 1931, després d'una errada defensiva del conjunt blanc i blau, anotava el gol que li donava la victòria, li donava els 3 punts i li llevava almenys un al club de futbol Gandia, que continua en este mateix moment sense sumar ni una sola victòria en les dues primeres jornades. 0 de 6 en els punts possibles que té en el casiller ara mateix el club de futbol Gandia. Es nota en excés la falta de pretemporada, es nota en excés la falta de connexió de jugadors que no es coneixen després de sols fer setmana i mitja de pretemporada, i el que sembla és que el club de futbol Gandia a dia d'avui continua fent una pretemporada dins de la temporada de la tercera ref. Sentim a Sergio Campos, entrenador del club de futbol Gandia. Durante fases del partido hemos sido superiores, hemos completado buenos momentos de juego, hemos controlado un equipo que creo en su casa va a ser bastante fuerte, hemos llevado la iniciativa del juego, pero otra vez hoy un error que garrafal no nos puede... Nos cuesta el partido, ¿no? Nos cuesta el partido porque creo que era un partido que teníamos controlado, que estábamos esperando a no cometer ese error que hemos cometido y que bueno, pues nos hace volvernos de vacío. Bicis Rally, al polígono de Palma de Gandía, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.